El repte que tenim per davant és molt gran. La Neus Sant Martí ho explica d'aquesta manera. Com passem de professors que innoven a escoles que innoven? És a dir, com passem de professors que treballen per projectes a escoles que treballen per projectes. I, per tant, com treballar per projectes passa a ser el projecte de l'escola. Com pot ser que si compartim la mateixa visió, l'escola que volem, i estem d'acord amb les finalitats de l'escola, és a dir, el per què eduquem, i en termes generals, en les nostres escoles hi ha bons mestres, com pot ser que no s'hagi transformat allò que passa dins les aules? La resposta segurament l'hem de trobar en els elements organitzatius, allò que jo anomeno elements limitants, i d'això és del que us vull parlar avui, d'aquests elements limitants. La meva escola, l'Escola Pia de Caldes, l'escola on treballo des de fa 18 anys, hi ha bons mestres. I estic segur que a les vostres escoles també hi ha bons mestres. Mestres preparats, motivats, que intenten fer les coses ben fetes, que intenten treballar de manera globalitzada, de forma cooperativa, que treballen per projectes. I de fet d'això és del que us vull parlar. Com passem d'aquests mestres que de manera individual treballen per projectes i que innoven, a escoles que treballen per projectes de manera col·lectiva i que innoven de manera col·lectiva? L'escola és una institució antiga, ja ho sabem, formada en paràmetres del segle XIX, en paràmetres que no estan adaptats a una escola per projectes. Per tant, el primer que hem de fer és detectar quins són aquests paràmetres i intentar modificar-los, intentar canviar-los, intentar transformar-los. Nosaltres, a l'Escola Pia de Catalunya, l'any 2011, a partir d'un mandat que surt de l'Assemblea de les Institucions Educatives, formada per les 20 escoles, creem una comissió per intentar fer un projecte per adaptar l'educació als reptes del segle XXI. Després de 3 o 4 anys de treballs, es presenta el que vam batejar amb el nom de Projecte per a la Interdisciplinarietat a l'Aula, que avui coneixem com el projecte Sumem, Aprèn i Conviu. Molt bé, tenim el projecte, sabem cap on volem anar, però ara l'hem de fer realitat. Hem de passar del paper a l'aula. I tots sabem que això ja és una mica més difícil. Aquí és on entren els elements limitants dels que us vull parlar avui. El primer element limitant del que us vull parlar és el procés d'implantació del projecte. Els equips educatius s'engresquen, es motiven, els equips directius també, i volem transformar allò que està passant, però de cop i volta ens trobem que morim en l'intent de la transformació, en l'intent del canvi. Això ens ha passat moltes vegades. Quants cops, a nosaltres i segurament a vosaltres, heu vist que bones idees no s'han acabat transformant en canvis a l'aula. Per tant, hem de pensar en aquest procés d'implantació. Nosaltres, d'una manera clara i volguda i decidida, hem començat per al 25% del temps lectiu amb els alumnes de primària i secundària, és a dir, unes 7 o 8 hores a la setmana i un 50% a infantil. Aquesta decisió és una decisió volguda, intencionada, és una decisió molt important. D'entrada, atacant el 25% del temps lectiu, això no espanta els docents més reticents, els que estan menys per la transformació, ni els equips educatius que estan menys pel canvi. I també, al mateix temps, és suficientment important aquest 25% del temps per ser transformador, per ser significatiu. No és un canvi anecdòtic el que està passant. Per tant, aquesta decisió és molt important. Us explicaré una cosa. El mes de juny, aquest mes de juny, quan tancàvem el primer any de pilotatge del projecte Sumem, ens vam trobar amb els docents que portaven a terme el pilotatge, vam fer una sessió d'avaluació i ens deien que el canvi que ells observaven a l'aula era real i era possible. I això és molt important. Fixeu-vos en aquestes dues paraules. Canvi real. Què ens estaven dient aquests docents? Ens deien que el que passava allà dins, quan treballaven per projectes, era diferent de quan treballaven abans. I era significativament diferent, no era anecdòtic. Docents i professors d'altres cursos, quan anaven a fer observacions en les aules pilot, veien que el que passava allà era totalment diferent de les seves classes, i això és molt important. I en segon terme, ens deien que era possible. Possible vol dir
que aquests mestres com vosaltres o com jo, es veien capacitats per dur a terme aquell canvi. I això és importantíssim. Penseu que la frustració és el principal enemic que tenim en aquest procés de canvi. Que els mestres vegin que allò que estan fent, que el canvi que estan fent és real i al mateix temps és possible, és la medicina perfecta contra aquesta frustració. Ara us vull parlar d'aquest segon element, que de fet no és un element, sinó que és un conjunt d'elements que seria el bloc nuclear del canvi. Per fer-ho us demanaria que tanquéssiu un moment els ulls. Sí? Tanquem un moment els ulls, farem un petit exercici de visualització. Sí? Això ho fem també a les aules amb els nostres alumnes. Us explicaré una petita situació, a veure si la reconeixeu. Mireu, són les 9 del dematí a qualsevol escola, a qualsevol institut del nostre país. Imagineu-vos a la vostra escola, al vostre institut. Les 9 sona el timbre. D'una aula de primer d'ESO surt una professora de matemàtiques amb un plec de fulls i 2 alumnes darrere seu la persegueixen per entregar-li un examen de fraccions que acaben de fer. La professora agafa el plec de fulls, baixa a la sala de professors, el deixa en el seu ponedor, agafa el llibre de matemàtiques i surt corrents cap a l'aula de tercer d'ESO. A l'aula de tercer d'ESO hi troba la meitat del grup, ja que l'altra meitat està acabant una pràctica de laboratori amb el professor de Ciències Naturals. A cap de 10-15 minuts arriben els altres alumnes i comença la classe. Això que acabo d'explicar es anirà repetint al llarg del dia durant 5 o 6 hores fins a 2:45 que els alumnes marxaran cap a casa seva. Sí? Obrim els ulls? És una situació que ens hem sentit identificats, suposo. Us ho diré d'una altra manera. Pensarem ara en 2 alumnes qualsevols de primer d'ESO. Per exemple, el Pau i la Gina. El Pau i la Gina, avui dijous, aquest matí, a les 8, han fet classe de matemàtiques. Després han fet 1 hora de ciències socials i després 1 hora de ciències naturals. Han sortit al pati, han fet mitja hora de pati i al tornar a la classe han fet 1 hora d'anglès, 1 hora de castellà i 1 hora de tecnologia. Us sona aquest horari? És un horari estàndard, és un horari normal que la majoria part de les escoles i els instituts fan. Ens hi reconeixem? Sí? Doncs aquest és un element limitant. No podem funcionar d'aquesta manera. Una estructura, una equació que funciona de la següent manera. Un professor a dins d'una aula donant una matèria durant 1 hora. Aquest element és limitant, per tant l'hem de canviar, l'hem de transformar. A l'Escola Pia entenem els projectes des de la interdisciplinarietat, perquè els problemes de la vida real també ho són d'interdisciplinaris. Per tant, aquesta equació no ens funciona. En una escola que treballés per projectes, en Pau i la Gina, possiblement hauria fet algunes hores de treball de matèria, però potser tornant del pati, a 11:45, fins a 2:45, haurien estat treballant un projecte, per exemple, sobre el riu Congost, el riu que passa per la seva ciutat. I a partir d'una pregunta que vertebraria tot aquest projecte, que podria ser, per exemple, el riu Congost és un riu viu, els alumnes haurien estat treballant amb activitats i amb reptes que els haurien estat plantejant els professors de matemàtiques, de socials, de naturals i de llengua. Al final de tot aquest projecte, nosaltres aquests projectes a l'Escola Pia els anomenem itineraris d'aprenentatge. Doncs al final d'aquest itinerari d'aprenentatge, aquests alumnes haurien presentat per grups les conclusions de les seves investigacions en un congrés científic, per exemple, amb una ponència on cada grup hauria explicat les seves conclusions. Clar, per fer possible això, mireu els canvis que s'han de produir. Hem de començar a treballar amb equips educatius interdisciplinars. Equips educatius que es trobin i que programin aquests projectes i que els portin a l'aula conjuntament, de forma conjunta, no de forma individual. I a més, els han de portar a l'aula en franges horàries flexibles, no poden ser franges d'1 hora. Nosaltres hem apostat per franges de 2 hores, però entenem que poden haver-hi altres possibilitats. Han de ser franges flexibles. No vivim en fraccions d'1 hora. La vida no està muntada en fraccions d'1 hora. Per tant, hem d'adaptar per realitzar procediments com el treball cooperatiu, per exemple. No els podem fer en 1 hora. Per tant, necessitem eixamplar les franges horàries. Aquesta és la nostra aposta. I, de fet, quan estem fent això, el que estem fent és col·locant l'alumne en el centre, però ho estem fent real, ho estem fent de veritat. No ho estem dient, ho estem fent. Moltes vegades a l'escola, o pràcticament sempre, la vida gira al voltant de les àrees, de les matèries i dels professors. Pensem diferents situacions. Per exemple,
l'horari mateix que acabem d'explicar. L'horari està pensat des de l'àrea, des de la matèria i des de l'interès del docent, no des de l'interès de l'alumne. O, per exemple, les reunions, els departaments funcionen a través de les àrees, els espais estan pensats des de la matèria, el laboratori de ciències naturals, l'àrea de tecnologia, l'aula d'informàtica. Les sortides les fem des de la matèria, des de l'àrea. Fins i tot diem que un alumne pot repetir, suspèn, passa de curs o no passa, depenent les àrees o les assignatures que suspèn. I depèn de quines tenen més valor que altres, ja ho sabem. Però des de l'àrea, des de la matèria. I per tant, hem de fer realitat i hem de fer possible la idea de que l'alumne és al centre. Per tant, hem de canviar alguns d'aquests elements. Per nosaltres és molt important, per tant, la creació d'equips educatius interdisciplinars, equips educatius que treballin conjuntament, que es trobin conjuntament, que programin conjuntament i que portin a l'aula conjuntament aquests projectes. I que, a més, ho facin en franges, com hem dit, flexibles i a poder ser sempre que es pugui el més reduït possible per estar més a prop dels alumnes. I això vol dir, sempre que pugui, sempre que puguem, apostar per la multidocència, per professors que puguin fer més d'una àrea, més d'una matèria. No sé si identifiqueu aquesta imatge. Sabeu què és? Sí? Ho reconeixeu o no ho reconeixeu? Sí? No sé si es veu gaire bé. No gaire. Diu Certificado de Participación. Tal persona que sóc jo ha realitzat una acció formativa sobre treball en Moodle. Sabeu què és, no? És un certificat d'una formació. Una formació que vaig fer jo mateix fa 4 anys. En aquesta formació, de 15 hores, em van formar per utilitzar aquesta plataforma, una plataforma que suposo que coneixeu, virtual, per treballar amb els alumnes. Jo, com a professor d'història de segon de batxillerat, tinc el meu espai en el Moodle, em relaciono amb els meus alumnes, penjo presentacions, vídeos, documents, textos, activitats, etc. Potser utilitzo un 10, un 15 o un 20, tirant molt llarg, un 25% de les possibilitats que em dona Moodle i que, en principi, quan fa 4 anys vaig fer aquestes 15 hores de formació, em van capacitar per poder fer. A mi em sembla que no és gaire estrany això que estic dient. És a dir, el que em passa a mi suposo que us passa a molts. Si no, tindria un problema. És a dir, fem una formació, però després aquesta formació no s'acaba transformant en canvis a l'aula. Hi ha petits canvis, hi ha petits elements que modifiquem, que canviem, però no transformem l'aula a partir de la formació. La formació pensada com a píndoles concretes de 10 hores, de 15 hores, de 20 hores, no funcionen. No acaben canviant, no acaben transformant. Et poden canviar la mirada sobre algun element. Hi ha algun professor, i tinc companys en el claustre, que utilitzen molts més recursos que jo en el Moodle, però si en el meu claustre són 35, n'hi ha 2. I això no és significatiu pels alumnes. Que 2 professors hagin canviat en profunditat el treball en el Moodle, per ells no és significatiu, perquè els altres 33 no ho han fet. I no ho han fet perquè la formació no està pensada per fer aquest canvi. Nosaltres apostem clarament per un altre tipus de formació, una formació-acció, una formació d'acompanyament, una formació que ha d'acompanyar, que ens ha d'acompanyar els docents en un procés de reflexió, però a partir de la pràctica. Hem de formar-nos a partir d'allò que estem fent. Us posaré un exemple. Un dels pilars del nostre projecte, del projecte Sumem, és el treball cooperatiu. És un dels pilars. Portem molts anys fent formació en treball cooperatiu. Jo mateix he fet formació en treball cooperatiu, he fet de formador de treball cooperatiu, però aquestes formacions no han acabat transformant. Hem anat veient al llarg de l'any que allò acaba sent activitats anecdòtiques que fan els professors a l'aula en una unitat, un dia o un altre, però no transforma el dia a dia de l'escola. Nosaltres aquesta formació l'hem hagut de canviar, l'hem hagut de modificar i actualment el que estem fent és una formació de 3 anys d'acompanyament dels nostres docents. Professors de la Universitat d'Amic, a partir del programa Cooperar, Aprendre, Aprendre a Cooperar, ens acompanyen en seminaris mensuals. Cada mes es troben amb els professors que porten a terme el projecte. Fan un seminari un cop al mes en el qual reflexionen sobre el que està passant, sobre allò que estan fent i reflexionen sobre la pràctica, sobre el que passa a l'aula, no sobre la teoria, sobre el que passa a l'aula. I això canvia, això modifica. Eren aquells canvis que ens deien els docents, que eren reals. Allò està canviant la realitat del que passa dintre de l'aula.
Per nosaltres aquest element també és clau, és molt important. Per anar acabant, m'agradaria que veiéssiu un petit vídeo, és un vídeo curtet de 3 minuts. Com us deia, aquest mes de juny vam acabar el primer any de pilotatge del projecte. El vam realitzar en 6 cursos diferents, 6 cursos diferents de P5 fins a primer d'ESO, en diferents cursos i en diferents escoles. I els mestres d'aquests pilotatges ens vam trobar per fer una avaluació el mes de juny i ens comentaven quines sensacions havien tingut després d'aquest primer any. També els alumnes, perquè és molt important escoltar els alumnes. Escoltem-los i després acabem. Ha sigut una experiència molt xula i a tota la classe ens ha agradat molt. El que més destacaria seria la forma en què ho fem, perquè no ho havíem fet mai, és una experiència nova que a mi m'ha agradat molt. Treballant d'aquesta manera jo crec que aprens més que no pas treballant individual. Pots aprendre més coses i treballant en grup jo crec que t'ho passes més divertit. El que no sap un t'ho pot dir un altre i així doncs quasi tot ho saps perquè els membres del grup t'ho diuen i t'ajuden. Si tu estàs atent a l'hora de classe quan estàs treballant amb el projecte i col·labores, jo crec que aprens molt. De l'itinerari van aprendre molt, però el fet de tenir el repte d'haver-ho de presentar com a congrés i d'haver-ho de presentar als altres alumnes i d'haver-ho de presentar als pares va ajudar moltíssim a que consolidessin els aprenentatges, de que els volguessin deixar ben acabats, de que els deixéssim amb molta il·lusió per fer-ho bé davant dels pares. Generar propostes per l'aula des d'un equip de diferents persones ens ha fet aprendre molt entre nosaltres. Llancem una sèrie de propostes i donem una sèrie d'instruccions, però ells són molt més responsables del que han de fer, del que han de generar, del que han de crear. El nostre rol passa de ser el garant del saber a ser només el que va obrint portes. El que va passejant per la classe i el que va dient hauries de tenir en compte això, hauries de tenir en compte allò, pensa en allò altre. I a més amb un estil que sí que és veritat que és molt personal, però que amb el projecte el vas adquirint, que és més de suggerir i no pas d'obligar. Clar, això què fa? Quan suggereixes i no obligues, les respostes són múltiples i diverses. I aleshores els nanos, com que poden veure que tu els hi suggereixis i no els obligues a res, els hi obres la porta a que aprenguin en un sentit o en un altre o a que demostrin que han après en un sentit o en un altre. I aquest és el kit de la creativitat. Pot ser que et surti a la primera, pot ser que ho hagis d'intentar diverses vegades fins que et surti bé. Segurament el primer any costarà, t'hauràs d'esforçar molt en crear activitats noves, en que siguin cooperatives, que participin tots. Segurament al segon, tercer i quart tindrem una rapidesa i una agilitat en fer totes aquestes coses molt millor que quan van començar. Amb els nens hem vist molts resultats molt bons perquè s'engrescaven també ells i el fet que els nens també s'engresquessin ens engrescaven més nosaltres i ens donava més energia per continuar endavant. I els pares ens ho deien, que estaven contents i que estaven molt motivats. Alguns d'aquests professors ens deien coses com, per exemple, durant aquest any de pilotatge ha sigut com tornar a fer magisteri una altra vegada, com tornar a estudiar magisteri. O algun docent, ja amb experiència, amb més de 30 anys en la professió, ens deia és que he après més durant aquest any, tot el que ha suposat de canvi aquest any, que els 30 anys anteriors de professió. Són coses que realment fan pensar i que són transformadores. Per acabar, només us volia dir una idea. Mireu, en tot aquest procés, no tot tampoc és tan fàcil. Hi ha errors, ens equivoquem, en som conscients i hem de ser conscients que podem equivocar-nos, que és permès equivocar-nos. I els nostres docents, quan estaven fent aquesta sessió d'avaluació, els hi dèiem i ells ho deien, ens equivocarem i haurem de modificar coses que en el pilotatge hem vist que no funcionen i les haurem de canviar.
Per tant, que ens equivoquem i que l'error és permès, però el que no ens podem permetre, perquè tenim en joc coses massa importants, el que no ens podem permetre és no aprendre d'aquests errors. Res més. Gràcies.